Jo me'n recordo que era bastant nina i anava amb mon pare a la llibreria Ereso, que estava en el començament del carrer de Sant Nicolau, i ja fa molt d'any que ha desaparegut. I perquè mon pare era molt lector, com ma mare, i tenien un compte així, i cada mes anàvem a cercar una sèrie de llibres. I de tant en tant en queia qualcun per nosaltres, però bé, generalment eren per ells, cosa que trobo molt natural. I era, no sé, me'n recordo en carinyo d'aquesta cosa d'haver anat amb mon pare de sa mà a cercar llibres i tal, me'n recordo molt bé. Un dia jo passejava per Palma, vaig passar per davant la llibreria en Bat i vaig veure allò que dius, oh, una portada, dic, quin llibre més guapo. I quan m'hi vaig acostar a veure el que era, va resultar que era un llibre meu, que acabava d'arribar. Que això era Esquerca i la princesa, a l'editorial La Galera, que encara no me'ls havia enviat, els vaig rebre l'endemà, però va ser curiós, perquè dius, oh, quina cosa més mona, i llavors resulta que és teva, encara sí. Na Virginia Woolf, na Simone de Beauvoir, na Doris Lessing, totes aquestes, per descomptat, te fan agafar una consciència que tal. I després ja, en literatura, m'agrada molt la Jane Austen, m'encanta, les he llegides totes, i un parell de vegades, a més, m'agrada molt. Les Brontès, per mi, són imprescindibles i, a més, trobo que són modernes. Dins el seu context, són dones modernes d'ara. I després, m'agrada molt una autora de fantasia, que és la Marion Zimmer Bradley. Sí, aquesta té les boires d'Avalon, també, són llibres, bueno, són 4 llibres, m'encanten. Després hi ha una autora que no crec que la conegui gaire gent, perquè té un llibre preciós, que és de Betty Smith, que és un arbre que creix a Brooklyn, que és un llibre preciós. Llavors, com que m'agrada molt la història, hi ha la Regine Pernod, que m'agrada molt, és molt bona, na Zoe Oldenburg també, i bueno, n'hi ha moltes. Bueno, jo quan puc, perquè clar, quan anava a fer feina i amb els infants i la casa i tal, tenia molt poc temps. I ara, que m'he jubilat, pareix que hauria de tenir molt de temps, però el que deien, no sé què passa, que te vas engrescant amb altres coses i continues sense tenir temps. Per tant, ho faig quan puc, procuro, això sí, cada dia una estoneta, però vaja, no cada dia ho faig, llavors tinc el net també, que és una monada i tal, i jo, com que soc de l'ancient baix, diríem, ho escric a mà i després ho introduïsc a l'ordinador, que va superbé per fer correccions. Jo no sé com ho fèiem abans, que havies de posar primer en paper carbó, que havies de fer de vegades 6 còpies en paper carbó. Llavors, en sotípeds ja se va avançar una mica. I ara, gràcies a Déu, l'ordinador és que és inconcebible. Jo crec que si hagués d'escriure com abans, perquè ja ho hagués deixat córrer, perquè era una tasca titànica. És una tasca que fan que valor moltíssim, perquè a mi m'ha donat molta felicitat això de poder anar a una llibreria i mirar, i inclús demanar a la llibretera o al llibreter, dir-li, mira, i què me recomanes, o què ha sortit. Ara potser això s'ha perdut una mica, no ho sé, però abans sí, i era molt interessant escoltar les seves opinions. I llavors han fet una tasca que és d'agrair, de suport a tota la cultura, inclús a la felicitat de les persones, en el benestar social, a tot, perquè és una tasca molt d'agrair. I ara, sobretot en aquests moments, els han de donar molt de coratge perquè continuïn i facin tot el que puguin, com sempre han fet, i nosaltres també hem de fer tot el que puguem per ajudar-los. Però vaja, vivim uns moments que són terribles per tots i en tots els aspectes, i el cultural se'n ressent, encara més que els altres per mi.